Bona nit. Sabeu què em va passar l'altre dia? Em trobava al despatx particular de l'amic Joaquim Martí, parlant, i de sobte em diu: «Seu, Joan, et tinc de dir una cosa». Vaig pensar que era sobre l'or que es fa per la fira amb la col·laboració de la Fundació Agrària, i em vaig asseure. Em va mirar i sense més preàmbul em diu: «Hem pensat en tu per fer el pregó». Em va agafar tan descol·locat que no sabia per on anava. En aquell moment vaig dir el que no repetiré perquè és una mica malsonant. Aleshores, en Quim, rient per sota el nas, va intentar convèncer-me. I estic aquí. Satisfet per l'honor que representa estar amb vosaltres i en el pregó de la 162a Fira de la Candelera, que he escrit i penso llegir, o estic llegint, ja em disculpareu, però no sóc molt bon orador. Estic atemorit, perquè els meus predecessors m'han posat el llistó molt alt. Igualar-los representa un repte que no crec poder aconseguir. No obstant, creieu que m'hi he esforçat. Quan veia els anteriors pregoners, l'amic Jordi, l'amic Jaume o bé l'amic Ramon, entre altres, jo pensava: «Els veig amb serenitat i predisposició. Menys mal que a mi no m'ho diran mai per fer el pregó». Doncs apa, aquí estic. I a sobre hi ha més coses que escriure el pregó, el guió del pregó. Per exemple, com em vestiré. Aviam, jo sóc un pagès. No sé si em vesteixo amb pantalons de vellut i guaita o amb traje i corbata, que no em coneixeria ningú. Pot ser que em posi el vestit de comunió perquè així fotré una de bona. Però ara no em cap. Bueno, deixaré de dir rocades i començaré a dir el pregó fent una introducció formal. Senyor alcalde, autoritats, amics, companys, molinencs tots, ens trobem reunits un any més aquí, en aquesta magnífica sala del Foment, per repassar les vivències d'hom que ja ha viscut moltes fires. Que el record coincidirà amb molts detalls amb altres vilatans de la mateixa quinta i fins i tot amb altres de més grans o bé de més joves. Donat que la fira és un esdeveniment que es viu en comú i que fa que es repeteixin els passos que donem aquells dies al poble. No obstant això, hi ha perspectives, motius i vivències particulars i que intentaré ressaltar. Tinc molta por de fer-me pesat. No voldria caure en una retòrica repetitiva ni en una manca d'ètica envers els convilatants, ni tan sols entrar en la política tan fàcil en aquest temps per criticar el que penso que amb la millor voluntat fan els nostres governants, almenys els locals, i donar-los un vot de confiança. Jo no parlaré de les ombreles fetes amb panels solars, ni parlaré de la situació dels barris de la Rierada Vallvinera, ni parlaré de les rodes de premsa ni dels problemes de furs als nostres camps. No en parlaré. El que sí que vull fer és una manifestació des de la meva condició de president de la Fundació Agrària de Molins de Rei. Sé que els pagesos són reconeguts com a peça fonamental en la Fira de la Candelera i ens esforcem per estar presents en tots els esdeveniments agrícoles i ramaders de la vila. La Fundació Agrària de Molins de Rei col·labora des de sempre amb la fira, amb l'aportació de patrons en el jurat del concurs de planters que es celebra des de 1944, amb la cessió d'espai per la fira del bestiar, amb les jornades tècniques agràries i les jornades de camp. Aquest any les jornades tècniques versaran sobre el diagnòstic, fertilitat, fertilització racional en cultius hortícoles. Déu-n'hi-do. I es farà el proper dimarts, dia 29.
i es conclouran l'endemà, el dia 30, al camp de Can Fises, amb unes pràctiques i un esmorzar ofert per la Fundació Agrària de Molins de Rei. També col·laborem en acostar els nens a la terra. Des de la iniciativa dels organitzadors de la fira de fer un hort i ensenyar-los a plantar durant aquests dies, o bé s'intenta donar a conèixer als nostres estudiants les arrels d'on procedeixen, com va dir la Montserrat Carulla, presidenta de la Fundació Lluís Carulla. Per saber on anem, cal saber d'on venim. En el programa que anomenem Fem Persones Arrelades, fa 3 anys que portem les escoles de Molins de Rei a conèixer diferents llocs i activitats del marc rural amb la fi de fer una realitat aquest coneixement. D'on venim? Perquè s'enfrontin al futur sabent l'esforç que costava als seus avantpassats portar un tros de pa a taula. Si els pagesos de Molins de Rei ara fa 162 anys van posar les bases per crear la Fira de la Candelera, avui, des de la Fundació Agrària de Molins de Rei, ens proclamem com a hereus d'aquests pagesos i ens sentim orgullosos de ser el tronc d'aquella arrel que, enfonsada en el temps, continua col·laborant per donar vida a la nostra fira. Tot seguit, intentaré exposar les vivències d'un molinenc dels barris de muntanya, des de la meva pròpia experiència. Començava a clarejar. Les xemeneies de les cases d'aquest paratge fumejaven. No se sentia ni un gall, ni ocells, ni bestiar. Es podia escoltar el silenci. Feia massa fred. Era a la muntanya, a pagès. Era el dissabte 2 de febrer de 1957. A punta de dia, amb una gebrada intensa pròpia dels dies de ple hivern, un nen de 7 anys està mirant a través dels vidres de la cuina del mas el camp que semblava nevar. En aquest indret, a la Riquerada, és força comú. Dintre la cuina del mas, un foc flamejava desprenent un agradable calor. La mare del nen està preparant l'esmorzar. Un gos i un gat junts, aixuputs, al costat de les flames, aprofiten el calor que desprèn la llar de foc. El pare està donant menjar al bestiar, amanint les cabres. Un grup de gent passa pel camí abrigats i en pas lleuger, tot xerrant animadament i amb certa cridòria, que contrasta amb la quietud del moment i del lloc. El nen, sorprès, donat que per aquell entorn no acostumava a passar ningú i menys aquella hora, i amb aquell fred, pregunta a la seva mare: on va tota aquesta gent? La mare li respon: són de Sant Cugat, que van a fira. Aquella imatge em va quedar gravada per sempre. La fira, i aquella paraula que fins aleshores no havia sentit mai o no hi havia parat compte, penso que és des de llavors que he estat conscient del que és i el que representa la fira per a Molins de Rei i a Molins de Rei. Han estat molts els que han glosat la fira, des de la perspectiva del pagès, l'industrial, el polític, el periodista, el comerciant, el poeta. Però des de la perspectiva del moliner dels barris de muntanya, penso que no. I és per aquest motiu que vull projectar una visió diferent a la que pot tenir el molinenc del centre, el qui viu i pateix la fira sota el seu balcó, a l'entrada de casa, amb el sorgull i la xerrameca constant que contrasta amb els altres barris, els de muntanya, on pot sentir els ocells a pigolar, el remoneig de l'aire, l'olor de terra. És per això que l'exposo des de la meva pròpia experiència, però també l'he volgut contrastar amb altres persones de l'entorn, veïns i veïnes, joves i nens,
que ens donin una visió diferent i a la vegada la seva integració quan es fusionen en les riuades de visitants. I els hi fem aquesta pregunta. Què se sent al formar part d'un esdeveniment com aquest? Seguir des de la muntanya o el pla, sigui del centre poble de Pagès, perquè ser molinenc és formar part de la fira. Aquesta fira, que ens transcurs entre el transcurs dels anys i donades les seves característiques, es distingia per la ferum de bestiar, els crits dels xarlatans, l'olor de fregit o de brasa o de formatge o d'embotit o de vi o de caramels o de plantes aromàtiques o remeieres, de planter de cebes o tarongers, d'oliveres o presseguers, de pomers, en definitiva, olor de planter, olor de terra. En un altre lloc, olor de gasolina cremada, on hi ha les motos o els automòbils, o el soroll de la música dels cavallitos, o els autos de xoque, o les parades i tòmboles, i la xerrameca de les riuades de gent que va i ve. Com s'esperava la fira a la muntanya? I com es vivia fa anys? Primer, amb il·lusió. Amb la il·lusió de conèixer la fira. Sentint a parlar dels grans del que s'ha de comprar i el que s'hi troba. Imaginar-te que a la fira hi ha de tot em feia frisar. Recordo que l'avi va tenir de comprar un cavall i va dir que el compraria a la fira. Caram, cavalls i tot, vaig pensar. Aquell any, per la fira, devia ser l'any 1959 o 60, el pare tenia de comprar arbres. De bon matí, ben abrigats, jo amb xiruques, mitjons llargs, pantalons curts, camisa, jersei, uns guants de punt, que no em servien de gaire, un bon abric i una gorra, vaig muntar la moto darrere del pare i cap a la fira. La carretera de la Riera del poble estava gebrada, encara era de terra. I al passar el pont de la Riera, un aire fred em punxava les cames, nues, i les mans travessant aquells guants de punt. Penso que és el lloc més fred del terme de Molins de Rei. Tot aquell any en què el pare va comprar 300 presseguers. Feia dies que tenien els sots fets, arrenglarats i adobats, i esperaven la fira per comprar-los. En arribar, varen començar a mirar el planter de presseguers. Aleshores, el pare anava dient: aquests estan espantats. Aquests no tenen bon creixent. Els altres demanen massa. En aquell temps, no sabia massa si estaven lliures de virus o resistents als fongs. Sols es fixaven en una bona aparença sanitària, honestetat del plantaraire i bon aspecte del plançó. Última hora, es decidia demanar preus. El plantaraire, l'home, ens feia l'article. Aquests arbres són els més bons que trobareu. Nosaltres no us enganyarem mai. Venim cada any per la fira. A mi em va cridar l'atenció l'accent del plantaraire i vaig dir al pare: com parla aquest home? D'on és? El pare em va dir: és català com nosaltres, però és de Lleida. Els de Lleida o Tarragona tenen un altre accent. Una altra cosa que aprenia. Catalunya era molt més extensa que Barcelona i Molins de Rei. A l'hora de discutir el preu, van estar una bona estona per quedar d'acord. Discutien cèntims, cèntims de pesseta, esclar. També s'aprofitava la fira per comprar eines o guarniments. I el més curiós és que quasi sempre compraven els comerciants del poble, el ferrer de tall, el Cal Forn, Destrals i Serres, que portaven gravat Alejo Font.
També es compraven un o dos porcs per engreixar. Sempre acabaven comprant-los a tal raig. Jo mirava els garrins, mirava els cavalls, comprava xurros, patates fregides de xorrero o alguna garlanda, cotó de sucre, grapinyades, pomes caramelitzades. Mentre esperava que em deixessin muntar els cavallitos, però si m'hi portava algú havia de ser la tieta Maria, la Maria Castellví. De més gran, preferia prendre una Coca-Cola i pujar als autos de xoc, als autos corp. Anar a esmorzar i després caminar i caminar i de tant en tant, si anava amb el pare per la fira, esperava per saludar a home que feia temps que no veia. Aleshores, aquests es fixaven en mi i invariablement deien: aquest és el teu fill? Cagaran. Ostres, això de cagaran, a mi no em feia maleir de la gràcia. Un dia vaig saber que volien dir que havia crescut molt. A voltes, l'àvia o la tieta em portaven a missa per la Candelera. Recordo que un dia l'àvia li va preguntar a mossèn Enric, suposo que influenciada per l'època: jo quan rezo ho faig en català, no sé si això és pecat. El que el bon capellà li va contestar que al contrari seria ofendre a Déu. Bé, doncs aquell dia a missa es repartien unes espelmes, que en deien candeles, o se'n diuen, que deien que s'encenien els dies de tempesta i et protegien. Jo, amb els meus amics de la Rierada, i com eren beneïdes, les encenien per entrar a una gruta que hi havia a Can Castellví i caçàvem ratpenats, que deien que eren el diable, i els fèiem fumar unes cigarretes que es deien peninsulares i que li pispàvem al Miquel, que era el pastor que tancava a Can Revella i a Can Castellví. Pobra rata pinyades. Recordo aquella mostra de gallines de diferents races que es celebrà a l'antic magatzem, que ja no hi és, de la Federació Obrera. O les riuades de gent que no parava d'entrar al local de Cal Ferreret, al carrer Major, per veure aquella guerra amb els garrins, o unes batalles grossíssimes, o cabres o xais, i fins i tot un any un porc senglar. Maleïda la gràcia que ens faria avui els pagesos, perquè els senglars són una verdadera plaga. Però en aquell moment va ser una de les atraccions principals i més comentades de la fira. Aquell migdia, amb el sacsejar típic i pausat que fa un carro tirat per un animal, anava pujant cap a Sant Bartomeu, carregat de planter d'arbres, dos xapolines noves, una d'estral, mil cebes, un canti de verdú per estrenar, dos coves i un cistell que s'havia aprofitat per omplir de llaminadures. Uns torrons d'agramunt, uns caramels d'eucalipto, una llonganissa de calbarça, una ampolla de ratafia, i en una caixa a part, un porquet rosat de raça Bigat, raça que ja s'ha perdut, mentre el Nicolau anava manant el carro. Jo, amb els pares i la meva germana, havíem anat a casa dels avis a dinar. Aquell dia de segur que s'hi trobaven oncles i cosins que venien a fira d'altres poblacions o de Barcelona. Un dinar de fira que l'àvia i la tieta Montserrat s'esmeraven a preparar: sopa de peix, pollastre rostit amb prunes i pinyons, braç de gitano, que preparava la tieta amb molta cura, i fins i tot una copeta de cava. A voltes també menjàvem algun tros de torrons o alguna coca que ens havíem filat. Els anys han anat transcorrint.
Van canviar el dia de la Candelera per al primer cap de setmana de febrer i les fires van anar canviant, menys íntimes, més populars, menys negoci en el món rural, més diversificada, més comercial gràcies a l'esforç d'un poble que s'ha volcat sempre amb la seva fira. Aquella fira d'arrel agrícola i ramadera 100% i de que els pagesos ens en sentim part i arrel ha anat canviant. Les institucions, els comerciants, les entitats, els voluntaris i els organitzadors han anat incorporant noves activitats pas a pas, any rere any. S'ha anat esmenant defectes, buscant solucions per posar al dia la fira, la seva complexitat i la seva finalitat. Aquesta nova fira de la tecnologia, on les antigues eines de tall han estat substituïdes per modernes serres mecàniques, els animals de tir han estat canviats per moderns tractors, on aquest ninot del Montroi Pedro Massana, que duia un bot de vi que buidava a una tina i que no acabava mai de rejar, ha estat substituït per una important i concorreguda fira de vins on competeixen els millors caldos catalans amb fama internacional. O aquell tot terreny que feia meravelles pujant i baixant les escales i rampes de la plaça del Mercat, han estat superats per moderns vehicles polivalents i confortables, o aquelles motos que ens feien caure la bava, la Montesa, la Vespa, la Derby, la Ossa, o les arcaiques galeries comercials on es mostraven els últims avenços en electrodomèstics, construcció, indústria textil o mecànica, avui queden com a record nostàlgic junt amb els atuells, els animals, les antigues eines. I han passat a ser mostres de museu per recordar als joves el pas que s'ha donat i perquè els que som més grans ens adonem del progrés, que d'alguna forma en som part. Però tornem a aquella gent dels barris de muntanya? Un altre nen, d'uns anys, avui més modern, que expressa el seu punt de vista de la fira, el com la viu, el com la gaudeix i el com l'espera. I ens diu: des de la Rierada és molt complicat viure la fira, com si estessis al poble, que tot durant 3 dies s'omple de gent i de paradetes. Quan era més petit, tenia de baixar a Molins de Rei per ser conscient del que significava que aquest cap de setmana hi havia la fira. És per això que veure el poble tan transformat en comparació al paisatge de muntanya m'impressionava i em desorientava una mica. En definitiva, encara que passin molts anys d'una generació a l'altra, el nen viu la fira sobre la marxa. En trobar-s'hi, viu la fira un xic perplex i no és conscient, en un principi, del que és o representa la fira fins que ho anirà assumint amb el temps i el transcurs dels esdeveniments que viurà per la fira. I tot això degut a la perspectiva en què ho veu i ho viu des de la muntanya. Una nena de 6 anys, li preguntem: com veus la fira? La resposta és sorprenent. T'agrada la fira? Sí, sempre em compren coses. Vas a veure les paradetes? Sí, a la tòmbola i els cavallitos. Però pel carrer, què veus? Ah, sols veig abrics i cames. Bé, també tenim de pensar des d'on ho veu cadascú i si el que veu és prou interessant. Un noi de 16 anys ens dona la seva visió actual de com viu la fira. Soc conscient del que representa la fira, que va més enllà del simple acte consumista i que recau en el significat que té el conservar una celebració d'origen en el segle XIX.
visquis on visquis de Molins de Rei, sigui en la perifèria del terme municipal o en ple passeig del terraplè, la Fira de la Candelera et fa sentir orgullós, ja que concentra en pocs dies un ambient molt sa, culte, tradicional, però sobretot molinenc. Gràcies, Pau. La coincidència d'aquest noi de 16 anys amb el fet de sentir-se orgullós de la fira, de viure-la com molinenc, col·laborar, si es dona el cas, les necessitats actuals, és conscient de quan i com es celebra i participa gaudint-ne com qualsevol ciutadà del seu lloc. Uns altres nois de la Rierada, entre 14 i 16 anys, que esperen el bus urbà. Ostres, diu un, avui és cap de setmana i ve el bus. Perquè és la fira, esclar, diu un altre. Si no, ens fotríem. De totes maneres, tenim bus per baixar la fira. Tot seguit, en cotxe, cap al centre del poble, fins al carrer Verdaguer, plaça dels Països Catalans. Baixen, van quatre nois i dues mosses. No sorprenen de l'arribada de gent que es mou pel poble. Ells ja han viscut altres fires i avui tampoc s'espanten per aquestes coses. Tot plegat, un diu. Ara anirem a fer unes birres o potser els vins. El tanto, que som menors, diu un altre, tot encenent una cigarreta amb una riallota borrona. Tots s'encaminen cap al centre de la fira. I és que la fira es pot viure des d'un respecte a les normes o des de la disbauxa. La fira permet moltes opcions i les persones som els únics responsables. El jovent tendeix a la disbauxa, però hi ha jovent cabal i seriós. Sobretot no perdem el nord. Amb la meva esposa Pilar i jo ens agrada passejar per la fira i anem acompanyats de familiars o amics i es segueix complint el fet de retrobar a hom que feia temps que no veies i aprofites per saludar-te i xerrar una estona. I si vas acompanyat d'algun net, et pregunten, és el teu net? Cagaran. I és que hi ha coses que no canvien. Potser quan busques o quedes amb algú, ara tens la possibilitat de trucar-lo al mòbil. I la gent més gran dels barris, avui com vivim la fira? Doncs des de la plena integració, sols que sense estar al centre vila. Si bé tens de desplaçar-te, són minuts. Un cop has estacionat l'auto, et mous per la fira com qualsevol altra ciutat. Aquells anys en què depenies de les espardenyes, o bé de la tartana, de la moto, de la bicicleta, per arribar a la fira ja han passat. Molts cops acompanyes amics i coneguts i et sents orgullós que quedin bocabadats de veure i visitar la nostra fira. Mires, compres quelcom que et fa gràcia, participes en activitats, visites mostres, espectacles. Potser fins i tot hi ha qui va al pregó. La fira és repetitiva, cansada i sorollosa, però hom l'espera i torna cada any. Un altre grup que des de la muntanya viu la fira intensament és l'ADF, un grup de voluntaris del que jo en formo part i que viu la fira col·laborant i tanmateix esgarrifats del que representa la seva funció preventiva i de reforç dels serveis. Els serveis d'emergència estan acostumats a desenvolupar la seva tasca en el bosc. Per la fira posen el seu equip, els voluntaris i l'experiència al servei del poble. Finalment, no podem oblidar, tot i que soni molt dur, que la crua realitat és que l'anomenem crisi.
però estem patint la Tercera Guerra Mundial. Una guerra incruenta, però que en la que hi ha moltes víctimes. I nosaltres som un país que estem en un front, perquè el que ens toca viure la pressió més forta de la crisi. A la nostra parcel·la estem doblement oprimits. Se'ns qüestiona la nostra llengua, la vella parla. Se'ns qüestiona el nostre dret a ser independents. Però a pesar de les dificultats, amb la mateixa força que tenim per tirar endavant la fira, també reivindiquem el nostre dret a decidir, perquè formem part i vivim a Catalunya. Visca la fira, visca Molins de Rei i visca Catalunya.